Bon dia. Benvinguts a les portes obertes telemàtiques de l'ESO de l'Institut El Calamot. El meu nom és Marco Berenguer i soc el director de l'Institut. I bé, en principi, el primer que us volia dir és que per nosaltres són unes portes diferents, són unes portes obertes diferents. Donat el curs que hem tingut, donats la situació que hem viscut, només fa un any o fa un any que vam tancar el centre un 12 de març, però afortunadament l'any passat vam poder fer les portes obertes presencials, però malauradament en aquesta ocasió no ho hem pogut fer i bé, el que sí que volem és, durant aquesta hora i mitja que tindrem, poder ensenyar-vos al màxim quin és el nostre projecte. Quin és el nostre projecte educatiu i que us faciliti la tria que heu de fer en aquests moments. Estem en un moment, les famílies estem en un moment i l'alumne està en un moment en el que ha de fer un canvi, canvia de sisè de primària a primer de l'ESO i sempre hem pensat que és molt important que les famílies puguin conèixer, que l'alumne pugui conèixer quin és el projecte del centre al que anirà. I el que farem avui és una presentació inicial per part meva, en què us faré una presentació del centre i a continuació 4 coordinadors i també un representant de l'AFA complementaran tota aquesta informació. A partir d'aquí, sabeu que també teniu un xat on podeu fer preguntes que nosaltres recollirem i així com les preguntes que hem recollit prèvies quan us heu apuntat. Esperem que la jornada sigui profitosa i el que farem ara és començar. Mireu, l'Institut del Calamot té un lema que utilitza ja des de fa uns anys, donat que sempre l'Institut del Calamot ha sigut un centre amb un ADN molt inclusiu. I per tant hem agafat aquest lema de l'escola inclusiva que ens representa molt, que som un centre per a tothom i un projecte per a cadascú. És a dir, intentem que tothom tingui un lloc al nostre institut i intentem i fem tots els mitjans per construir un projecte per a cadascú dins de la seva individualitat i del que pensem que cada alumne és diferent i completament original. A continuació us presento una miqueta el centre. En el centre, és veritat, és un centre que és molt gran, que actualment té 110 professors, i al voltant de 1.150 alumnes, la qual cosa ja ens parla una miqueta de la dimensió que té. Escolaritzem a l'ESO en l'actualitat 4 línies de cadascun dels 4 cursos i estem al voltant d'uns 480 alumnes. Vull fer menció clara, com aquí es pot veure en la part del peu de la diapositiva de la presentació, que tenim una relació molt directa i molt clara amb totes les escoles de primària públiques del municipi, perquè, igual que nosaltres, els Bruguers, formem part d'una xarxa, de la xarxa de l'escola pública, que volem donar molt en valor tota aquesta coordinació. I també comunicar-vos que si el vostre fill acaba venint tant aquí com en l'altre centre, el canvi no el notarà, perquè, ja us dic, hi ha molt bona coordinació entre les escoles de primària i les escoles o els instituts de secundària. A més, tenim 2 línies de batxillerat, tenim 2 grups de primer i 2 de segon, i això ho acabem de complementar amb tota la formació professional que fa el centre. És a dir, el nostre centre, a més de fer la secundària, a més de fer l'ESO, a més de fer el batxillerat, també té com a valor afegit que potser ens diferencia de la resta de centres públics del municipi i que, per tant, és una opció que sempre com a família jo crec que també val tenir-la en compte. Té aquestes famílies d'administració, comerç i màrqueting, informàtica i comunicacions i manteniment industrial. Això tot dividit en cicles de grau mitjà, formació professional de grau mitjà, que és la que fan els alumnes quan acaben l'ESO, i la formació professional de grau superior, que és la que fan o poden fer els alumnes quan acaben el batxillerat o quan acaben un cicle de grau mitjà. A més, això ho complementem amb 2 ensenyaments
que també pensem que són importants per al centre. Un és un PFI d'auxiliar de vivers i jardins, que són estudis per a aquells alumnes que no han assolit l'ESO i que això permet que puguin continuar estudiant, i un pla pilot, un IFE, un itinerari formatiu específic, del qual n'estem molt orgullosos, que va també molt relacionat amb el nostre ADN d'integrar, no tant integrar, sinó aquest model inclusiu de centre que és auxiliar en vendes i atenció al públic, que està adreçat a alumnes amb discapacitats intel·lectuals lleus i o moderades, que amb 4 cursos poden aconseguir, com una mena de cicle formatiu, que això els permeti una inserció laboral. I, per tant, això ens configura com un centre en el qual els diferents camins que tenim per a tots els alumnes, doncs això ajuda molt i dona una sèrie d'expectatives que crec que són importants per tots nosaltres, perquè això ens configura com un centre obert, i un centre que mira cap a on pot anar cadascuna de les possibles sortides que pugui tenir l'alumne, un centre que intenta veure com va canviant la societat i, per tant, jo crec que això el Calamut ho aconsegueix. I, per tant, poder portar el meu fill en un centre amb aquesta visió, jo crec que també ens pot arribar a ajudar a prendre aquesta decisió. De cara al curs 21-22 hi ha una novetat, o hi ha 2 novetats que us volem fer menció perquè pensem que són importants. Una és que, de forma puntual, hi ha una disminució d'una línia en l'ESO, o sigui que aquesta sí que ens afecta, o sí que us afecta, a tots ens afecta de cara a l'any vinent. Tindrem solament 3 grups, o un grup menys que aquest any, però això ve lligat a que durant aquesta promoció que li toca pujar ara hi havia un descens de natalitat i, per tant, això correspon al nombre d'alumnes que ens provenen de 6è. Ens provenen de 6è i que us recordo que els alumnes que ens provenen de 6è de l'escola pública, dels centres que són adscrits, són de l'Escola Gran Prunyà, del Marcelí Moragues, del Salvador Lluc, del Jacme Mar i del Joan Salamero. I l'altra novetat que ve també, aquesta d'alguna manera millora la situació que teníem, és que en lloc de tenir 2 línies de primer de batxillerat passarem a tenir-ne 3. Per tant, comentar-vos també aquesta situació, que penso que també heu de conèixer perquè afecta o millora en algun cas i perdem en el cas de primer de l'ESO. Però torno a repetir que no us preocupeu perquè va en la línia dels alumnes que ens pugen de 6è. Us recordo també que la configuració que hi haurà aquest curs són 3 línies nosaltres, 3 línies tindrà també el Brugués, com tenia l'any passat, i després 2 línies té l'Institut d'Escola Gavamar, que també evidentment és públic, són els 3 públics que tenim, però l'Institut d'Escola Gavamar normalment escolaritza els seus que ja pugen de 6è i després tenim les 3 i 3 línies que tenim o tindrem Calamot i Brugués. Bé, parlem una miqueta també del model educatiu. Crec que és important parlar del model educatiu i una miqueta aquí us volem fer referència a un parell de coses en aquesta diapositiva. El tema de la inclusió que hem parlat i que crec que com a família us ha de reconfortar en aquest sentit, aquest tractament que fem personalitzat de cadascun de les persones. Evidentment, sempre això és un repte molt complicat per nosaltres i molt difícil, que no sempre, evidentment, el podem acomplir, perquè les situacions diverses de cadascun dels alumnes, de les famílies, és un repte dur i difícil, però realment en la nostra visió de com s'ha de fer ho tenim molt clar. El tema de l'equitat també és un tema important, tal com es veu també aquí amb el dibuix que hi ha a la part dreta. Intentem ajudar els alumnes en relació a les seves capacitats, a les seves necessitats, a les seves singularitats, de forma que el que li costi més segurament li haurem de calçar alguna cosa més o donar més suport que el que li costi menys per arribar, per exemple, a graduar-se en l'ESO. No oblidant mai que sempre hem d'intentar ajudar amb l'objectiu que cada alumne pugui assolir el màxim de les seves capacitats i que no acabi també conformant-se en el mínim esforç, sinó que hem d'intentar també fer aquesta motivació en tots els àmbits. Amb el tema de la innovació, el que volem pretendre, el que pretén aquesta paraula és intentar adaptar al centre, fer nous models que puguin portar millores clares, sobretot en l'aprenentatge dels alumnes, i que tinguin un millor model educatiu de més qualitat.
En quant a la segona part que ens parla aquí, d'alguna manera volíem dir que és un referent sempre des d'un punt de vista bastant humil, en el sentit que no volem d'això dir que no volem pecar exactament d'un excés de que som en aquest sentit molt referents, però sí que és clar que a partir d'un projecte que va començar farà ja 15 anys ens hem situat en un punt de que en les nostres infraestructures i equipaments digitals estan en un nivell molt alt, és a dir, en el centre tota la infraestructura digital i tecnològica que hi ha és excel·lent, és model també per a altres centres. Al ser model per a altres centres i la nostra visió ens diu que això també ho hem de traslladar i hem de ser capaços d'explicar-ho també als altres centres com ho fem i com utilitzem la tecnologia, però sempre utilitzant la tecnologia per la millora de l'aprenentatge competencial. Ara que veig aquí una imatge d'uns ordinadors, sembla mentida, però ara es compleix 10 anys, no, ara ja fa 12 anys que van començar en aquest model, que va ser en el 2009, van començar a fer la introducció dels ordinadors del projecte 1x1, que és justament l'edat o l'any en el que van néixer els alumnes que ens entraran l'any vinent en el centre. Ha passat molt temps, han hagut canvis i després us explicaré alguna novetat en quant a això. Recordar que és sempre per la millora de l'aprenentatge competencial i que no és única i exclusivament el que fem en el centre. Molt important. Com aquest diu en aquesta part, que el que prioritzem també és la competència personal i social. Pensem que sense aquesta priorització, sense aquesta competència, la resta de competències no acaben sent multiplicades, perquè aquesta competència, clar que la personal i social, fa que l'alumne pugui créixer moltíssim més que si no es treballés. I, per tant, nosaltres és una cosa que en el centre la prioritzem. Des d'una vessant també no haurem d'oblidar a prioritzar aquestes competències com l'aprendre a aprendre, com, evidentment, l'autoconeixement i la participació. Volem sempre establir estratègies perquè l'alumne participi. Això és vital i important en el centre. I, sobretot, també una cosa que us vull transmetre és que som un institut o una escola que escolta molt la veu de l'alumne, escoltem el que se'ns diu. I quan dic la veu de l'alumne també dic la veu de les famílies, perquè no podem tancar-nos únicament el que nosaltres pensem. Penso que és molt important, i això crec que m'agradaria també per als meus fills, que siguin escoltats. Hem d'escoltar el que ens diuen i hem d'escoltar també el que ens dieu vosaltres, perquè sense això no podrem aprendre ni ells tampoc. I en tot aquest model, evidentment, aquí hi ha un canvi que s'està produint ja de fa molts anys, que el comentem cada any, però en realitat en aquestes imatges el que pretenem també transmetre és que l'alumne és qui és realment el protagonista de l'aprenentatge. És el verdader protagonista, ja no és el professor, com ha sigut en molts models, i que el que fem nosaltres és simplement, perdoneu per la paraula, perquè no és simplement, perquè és complicadíssim, guiar-lo i acompanyar-lo en aquest aprenentatge. I evidentment que hi haurà moments en què exercirem un model d'aprenentatge, d'ensenyar, d'una classe que ells escolten, però evidentment ara tenim aquí un paper més de guia i d'acompanyament per a preparar-los per una frase que es diu últimament molt però que és molt certa, que és l'aprenentatge al llarg de la vida. És a dir, la societat en la que vivim, l'alumne ha d'aprendre al llarg de la vida. Amb tot això, després us explicarem i us concretarem. Aquí hi ha una imatge que pensem que és molt important. En aquest canvi que fan a la secundària, en la primària la figura del tutor és molt important, però és que en la secundària esdevé cabdal. El tutor, diguem que és la persona que d'alguna manera li dona coherència a aquestes tres potes que són molt importants per nosaltres, que és l'alumne, la família i el centre. Llavors, el tutor exerceix d'aquest mediador que comunica amb l'alumne, comunica amb la família, amb el centre, i utilitzem, una de les eines que utilitzem és el Click-Edu, que en molts casos vosaltres coneixeu, però que ara, quan s'incorporen al centre, serà una de les eines més habituals i que hem de fer els alumnes interioritzaran ràpidament. Amb les famílies farem formació i després la meva companya Sandra també us explicarà alguna qüestió més en relació a això. Però aquesta figura del tutor és un referent per l'alumne molt important perquè en aquest canvi també viurà situacions, o sigui, ara en la secundària tindran més professors i això és important
que hi hagi una figura que per l'alumne sigui la referent. També dir-vos que en el nostre institut els tutors de primer de l'ESO són els millors tutors que tenim, són els millors professors que tenim, perquè pensem que en aquest canvi que ells viuen és molt important que aquesta persona sigui una persona triada, escollida, perquè ells facin aquesta transició de forma correcta. En quant al projecte curricular, que després explicarem més per part també del Carlos, el teniu aquí. Aquest projecte curricular, és veritat, hi ha unes matèries que s'incorporen noves, com és la tecnologia. L'institut intenta també anar per un agrupament de matèries segons els àmbits. Nosaltres treballem l'àmbit lingüístic, que també ho explicarem després, és a dir, com treballem les llengües de forma conjunta, com treballem també les ciències i la tecnologia i les matemàtiques també de forma conjunta. I hi ha una cosa que d'alguna manera està formant ja part del nostre ADN, que és el treball per àmbits o treball per projectes. Aquest treball per àmbits i treball per projectes us l'explicarà després el coordinador, perquè crec que això és un aspecte molt interessant que heu de conèixer, perquè també us podrà donar elements per poder dir, mira, aquesta manera, metodologia, sí que crec que va amb la línia que jo penso, no oblidant que el que fem és sempre no utilitzar exclusivament una única metodologia, sinó aprendre de les diferents metodologies que hi ha. Jo crec que aquí està la riquesa una miqueta del model educatiu. Per anar avançant, ens trobem ara en el marc horari. Aquest any hem fet un marc horari. És veritat que estem en una situació de pandèmia que ens ha fet reinventar-nos, que crec que també us haig de dir un missatge positiu, que és que en alguns casos, d'una banda, ens ha mostrat coses que hem d'aprendre que les farem de forma diferent de cara al futur. També crec que és important veure que la pandèmia, doncs, el que us deia, ens ha fet moments molt durs i molt difícils, però tot aquest curs està sent un curs segur. L'alumne necessitava venir a l'escola, necessitava venir al centre i per sort això ho estem aconseguint i crec que és molt important. És molt important que estiguin venint al centre, que segueixin unes rutines i en l'escola també ho han aconseguit, estan fent un curs de sisè molt bo, tots, i per tant jo crec que això ho hauríem de dir. Aquest marc horari no és definitiu, el que teniu aquí davant, estem estudiant diferents possibilitats, però sí l'estructura. Ara mateix estan entrant els de primer i segon d'ESO a les 8 i els de tercer i quart entren a les 8:30 perquè s'estan fent entrades esglaonades. Està funcionant molt bé les entrades i les sortides. Hem de veure com acabarà canviant el model. El que sí que us volem presentar és aquesta estructura que hi ha de que farem el pla de lectura quan arribem, els alumnes llegiran mitja hora cada dia. És molt important la lectura també, que serà explicada després. Necessitem que l'alumne llegeixi, molt important. Després hi ha aquestes hores que fem 3 abans del pati i després 3 després. Si veieu aquí també hi ha les franges de 2 hores del projecte d'àmbits, que és el que després us explicaré, que us he comentat abans. Molt important, en aquestes franges hi ha sempre 2 professors alhora a l'aula, que és molt important, la codocència, que hi hagin 2 professors. I després és també ressaltable que tenim una cantina menjador que ofereix, evidentment, servei al pati i que ofereix un servei de menjador com a continuïtat i pensem, i nosaltres hi creiem molt del que a primària molts us quedeu a menjar, però nosaltres creiem en aquest model de que la cantina menjador o el menjador li pot donar una continuïtat a molts alumnes per a que puguin fer activitats a la tarda. També les poden fer si van a dinar a casa, evidentment, però nosaltres busquem un model en què a les tardes l'alumne continuï fent activitats. Pensem que l'alumne no pot quedar-se a casa totes les tardes sense fer res des de les 3 que pot arribar a casa fins a última hora del matí. Per tant, el centre el que fa també és facilitar i donar oportunitats d'aprenentatge als alumnes a les tardes i ho ofereix a partir també d'un projecte que fem d'extraescolars amb l'AFA, que després us comentaran. Per tant, aquí hi ha diferents projectes que ens articulen aquest marc horari. D'acord? Una de les coses també que és diferent en relació al que feien en primària són les matèries optatives, que són matèries que es fan en 2 hores a la setmana.
Aquí hi ha un model que fèiem fins l'any passat, l'hem deixat perquè poguéssiu veure diferents situacions i opcions, però que està també en fase de definició. Tenim clarament el francès com una segona llengua que pensem que és important perquè un també dels nostres objectius com a centre és la millora en les diferents llengües, perquè l'àmbit lingüístic per nosaltres també és important. Però després aquí tenim altres matèries que es fan o que s'han fet. Per exemple, una de també és important, per exemple, el tema de l'hort. Es fan coses de robòtica, circuits elèctrics, es fan coses d'esport. Però bé, és perquè veieu d'alguna manera una imatge inicial i tingueu també més elements per poder triar, encara que la tria acaba sent un conjunt, evidentment, de situacions. Aquesta presentació us la penjarem, només acabi també avui la jornada, així com un dossier que en els propers dies també tindreu on s'explica tot amb més detall. En aquest sentit, tornem al tema de la tecnologia. Fins el curs passat, nosaltres en quina situació estàvem? Nosaltres som un centre, segurament alguns ja ho sabeu, que en l'ESO utilitzen els alumnes ordinador. Aquest ordinador és una eina que ajuda a l'alumne, però no és l'única eina que utilitza. I l'ordinador l'utilitza quan el professor diu que s'ha d'utilitzar i en el moment que s'ha d'utilitzar. Això es complementa amb altres eines d'aprenentatge. És veritat que això va lligat als llibres digitals. Durant tots aquests anys tenim llicències digitals que ha facilitat molt també una sostenibilitat amb el temps. Perquè són llibres que també tenen qualitat, això no ho hem d'oblidar, i són llibres que li aporten altres elements que el llibre de tota la vida o el llibre clàssic. I per tant això ho continuarem fent a partir del curs vinent. Però hi ha una novetat en relació a com gestionarem l'adquisició d'ordinadors. Tots aquests últims anys la família havia de comprar l'ordinador perquè ja no n'hi havia. Quan va començar l'1x1 hi havia una subvenció inicial del 50%, tot això després va desaparèixer i ara la família es feia càrrec de l'ordinador, comprava en primer d'ESO i li durava fins a quart d'ESO. Què ha passat ara? Algú segurament ho coneix, a partir d'aquesta situació de la pandèmia, de veure la necessitat de que no hi hagi aquesta escletxa digital que pugui donar-se en algunes famílies que no puguin tenir-ne, etc. El Departament d'Educació ha definit un pla estratègic digital a 3 o 4 anys en el que el seu objectiu és donar als centres ordinadors per tots els alumnes de tercer, quart d'ESO, batxillerat i cicles formatius. Això serà aquest any i a partir de l'any vinent inclourà també primer i segon d'ESO. I em sembla que pot ser cinquè i sisè de primària. Llavors, davant d'aquesta situació, el departament dona al centre els ordinadors i nosaltres els cedim a les famílies. Fem cessió a les famílies que es comprometen a utilitzar-lo correctament i després, a final del seu ensenyament, l'acaba retornant. Llavors, hem pres la decisió que per l'any vinent les famílies no hauran de comprar l'ordinador que habitualment compraven, sinó que tindran un ordinador que és més o menys com el que tenen ara els alumnes pels alumnes que entren a primer d'ESO. I és un canvi en relació al que teníem fins ara, d'acord? I és una miqueta el que intenta aquí dir-vos aquesta diapositiva, perquè és un pla d'educació digital que dona a tots els centres de Catalunya. El que passa és que en el nostre cas, com ja estem en aquest projecte ja de fa molt de temps, jo crec que nosaltres ho aprofitarem molt en aquesta situació perquè l'alumne necessitarà l'ordinador de forma diària. Passem i avancem una mica al tema de les activitats escolars complementàries, que és evident que ara no s'estan fent pel tema de la pandèmia, però aquí tenim una mostra de coses que es fan a primer d'ESO, al Museu de les Il·lusions, al del Ferrocarril, al Centre de Recuperació d'Amfibis i Rèptils, obres de teatre. Som un centre que fem moltes sortides. Pensem que les sortides són molt importants també per l'alumne, per la seva formació. I això ho complementem en les colònies i viatges, que crec que també és important per ells, perquè això els dona... Jo crec que és important. Aquí hi ha un resum de lo que són les colònies, de lo que eren el 19-20, que al final solament es va poder fer les colònies de primer d'ESO, perquè van ser les primeres, molt important, quan arribin els vostres fills aquí en primer d'ESO, al mes d'octubre fan una sortida d'una nit i 2 dies per fer grup, per fer cohesió, perquè
els alumnes quan vinguin de les diferents escoles intentarem mantenir-los en els seus companys de classe, juntament amb altres criteris, però evidentment coneixeran a altres companys. I els altres companys seran d'altres escoles. Llavors, un dels primers objectius serà fer grup, fer pinya en aquell grup, i una de les coses que funciona molt bé sempre és les colònies. Després a colònies, també hi ha colònies a segon. Fem un intercanvi a tercer d'ESO en Burgos ja de fa molts anys, un viatge a quart d'ESO que sempre, ja els últims anys anem a Itàlia. Després, en primer de batxillerat, fem un intercanvi amb 2 ciutats, a Copenhague i a Brussel·les. I també fem un viatge segon de batxillerat, sempre quan acaben selectivitat, que sempre anem per diferents capitals d'Europea, Berlín, hem anat a Amsterdam, a Roma... És a dir, i això és una cosa que intentem que no pari, després us ho acabaran ampliant més, perquè pensem que és molt important que l'alumne surti del seu entorn i pugui conèixer altres entorns, que crec que això ajuden a millorar el seu aprenentatge. Una de les coses importants també, que abans ja he esmentat, és el tema del pla de l'esport. El pla de l'esport és un pla important en el centre que dona cohesió al llarg del matí, al llarg del dia, amb diferents sortides també a fora i també a les tardes. Hem tingut equips de vòlei, hem tingut equips de bàsquet, tenim equips de... Hem fet coses d'escacs, evidentment tenim equips de futbol sala, i això dona oportunitats d'aprenentatge a persones que potser no estiguin fent esport, perquè aquí l'objectiu és intentar que el jovent faci esport. És molt important això. I és un pla que es fa en diferents instituts, però que en el nostre es fa de forma molt massiva, que són una quota de 100 euros a l'any i ja està, i realment és una de les coses que més contents estem per ells, per elles també, que solen abandonar bastant el tema de l'esport i que donen més cohesió també en el centre. Això és un exemple del que es feia al 19-20, diferents activitats que hem fet i amb molt d'orgull del tema del pla de l'esport. I per acabar ja la meva presentació, perquè si no m'allargaria massa, sempre tendeixo a... Espero no haver-me deixat res. Us vull fer una miqueta recordatori del tema de la prescripció i matrícula. Primera qüestió, la resolució de la prescripció encara no ha sortit. No ha sortit vol dir que encara, jo crec que sortirà aquesta setmana vinent. El que sí que s'ha avançat és tot el que hi ha previst i el que us comentis acabarà sent que sí, però formalment encara no ha sortit la resolució. Ha sortit el que es diu decret de procediment d'admissió, que regularà això, però ha d'acabar de sortir la resolució. Però el primer que heu de tenir en compte, que segurament tots els que esteu aquí ja ho teniu clar, és que la prescripció, les dates són del 17 al 24 de març. Crec que són aquesta setmana. La presentació aquest any serà novament online, però aquesta concreció de com serà i tot això encara no us la podem donar perquè, ja dic, encara no ha sortit la resolució, però bàsicament serà el que jo us expliqui ara. Una web important que heu de tenir sempre present és aquesta. És una web nova que s'ha creat de part del departament, que aquí dona molt suport a diferents dubtes que pugueu tenir. Entreu en allà i la part d'educació secundària obligatòria, doncs ho consulteu i veureu com realment ho explica força bé, ho explica molt bé. La matrícula... Recordeu, això, per una banda tenim la prescripció, 17 a 24, i si en el procés ja acabeu tenint plaça, que espero i desitjo que sí, tots, s'hauria de fer la matrícula pels que van a primer d'ESO del 14 al 18 de juny i pels de segon a quart del 28 de juny al 2 de juliol. Aspectes que hem de tenir en compte en relació a la prescripció, això que us he dit, que és telemàtica. Una altra qüestió que és important. Sempre heu de fer una única sol·licitud, no podeu fer més d'una sol·licitud, solament una única sol·licitud. Un missatge important que us vull dir també a tots els que proveniu de l'escola pública és que sou centres adscrits, teniu com a centre adscrit nosaltres i el Brugués. Doncs si voleu estar en els... O sigui, teniu sempre una plaça en qualsevol dels dos, però poseu els dos. Per exemple, podeu posar... Si es poseu a nosaltres, es poseu al Brugués o a l'inrevés. Perquè a vegades, si solament poseu a un, ja podeu tenir més difícil. Però si poseu als dos, teniu una plaça en
en algun dels dos, segur. I això és important per tots els centres de primària públics. Els que no són públics o tots aquells que vulgueu optar per el nostre projecte educatiu, evidentment, poseu-nos, sisplau, perquè nosaltres estem aquí per acollir a tothom, ja ho he dit des d'un començament. En aquest sentit, tant de bo poguéssim acollir a tots a tota la gent que vulgui venir, perquè d'això n'estem molt orgullosos. El tema del barem ha hagut una mica de confusió perquè ha sortit un decret anterior, però el barem serà igual que el de l'any passat. Serà igual que el de l'any passat. Recordeu, primer sempre s'ordena per centres adscrits i després ja s'ordena per criteris específics i després complementaris, els generals i els complementaris. I la documentació. També penjarem a partir de dilluns quina és la documentació. Sempre hi ha una documentació que haureu de posar en la part telemàtica que us recomano que, recordeu sempre, la documentació identificativa és el llibre de família i el DNI del pare o la mare o el tutor o la tutora de l'alumne. Amb un ja és suficient, però feu la foto de les dues cares. Si és el DNI heu de fer una foto d'una cara i una foto d'una altra cara. Si això ho podeu passar a PDF millor i si no, sobretot sempre han d'estar les fotos de tot allò que s'ha d'adjuntar. I després, si heu d'adjuntar altres criteris, ja ho poseu, si sou família nombrosa, etc. Però l'explicació més bé d'això us ho posarem també en un document perquè no tingueu cap tipus de dubte. I, jo en aquest sentit ja estic acabant. Ens podeu seguir per les xarxes socials també, és a dir, som un centre que d'alguna manera volem també anar ensenyant les coses que anem fent. Les coses que anem fent les podem veure en la pàgina web. Està clar que en la pàgina web ho podem veure, però també posem en el nostre Instagram del centre, tenim també una pàgina de Facebook i tenim també una pàgina de Twitter on posem les diferents activitats que fem en el centre. Aquí també tenim l'adreça de correu del centre. Tenim també una altra adreça que surt en la web que és esopreiscripció@ieselcalamot.com i aquí teniu el telèfon. Després tornaré per acabar resumint, però és important això que us deia també al principi, que és que al final passarem una enquesta, que intenteu contestar aquesta enquesta de satisfacció, que si alguna família vol més informació d'alguna de les coses que no s'ha contestat, perquè potser hi ha alguna cosa que no podrem contestar perquè és una cosa molt personal, perquè, clar, la situació de cadascú a vegades és molt personal i aquí davant no. Doncs que ens ho diguin l'enquesta i nosaltres també ens posarem en contacte amb vosaltres per veure de quina manera podem segurament fer una reunió telemàtica per acabar de contestar aquests dubtes que segur que tenim. Per sort encara falten uns quants dies per el dia 17. Espero que mireu projectes, que mireu instituts, però en aquest sentit, sisplau, no deixeu de trucar-nos. Igual que si no veieu clar lo del mail, truqueu al centre i s'adreceu, mira, puc parlar amb el director o amb la Sandra, que és la cap d'estudis. Sobretot això, que no us quedeu mai, perquè ens hagués agradat que poguéssiu venir, però hem optat millor per aquesta situació. Però també dir-vos que si coneixeu alguna família que no s'ha pogut connectar avui, doncs que també es posi en contacte amb el centre per acabar de donar-li tota la informació. I, moltes gràcies en nom de tot l'equip docent, que som moltíssims, és veritat, som molta gent que ens estimem el centre, que això també us ho vull dir. Som un centre que tota la gent, evidentment no sempre tots, perquè si no estaria mentint-vos, però sí que hi ha un molt bon ambient aquí en el centre i, per tant, també us ho volia transmetre. I mireu, ara el que faré és donar pas a Victòria, que és la coordinadora pedagògica i que us explicarà un projecte del pla de lectura i com fem el tema de l'àmbit lingüístic. Moltes gràcies i que continuï anant bé la jornada. Hola, soc la Victòria Nicuesa i soc la coordinadora pedagògica i, efectivament, del que m'agradaria parlar és del pla de lectura. Des de fa molt temps a l'institut portem a terme un pla que
s'ha donat sempre, s'ha proporcionat molta il·lusió a tots els profes que formem part del claustre, perquè si aconseguim que els alumnes, quan marxin d'aquí de l'institut, tinguin l'hàbit de la lectura, pensem que estem incidint d'una manera indirecta i a la vegada també directa, si és que és possible aquesta construcció tan paradògica, els alumnes marxin amb un hàbit que, d'una banda, els ha ajudat a promoure aquesta capacitat de lectura, és a dir, que des de les assignatures més de llengua són capaços d'incentivar una bona comprensió, una lectura crítica, una lectura d'inferència, entendre bé què significa les paraules, què signifiquen els textos. També, com no pot ser d'una altra manera en un centre d'ensenyament, la lectura és la base de la resta d'aprenentatges. I el que parlarem avui és de la lectura com un moment de gaudi de l'hàbit lector, el que significa gaudir del plaer de que la veu dels llibres ens explica històries, ens apropem a les emocions mitjançant la poesia, tinguin somnis sobre el nostre futur, siguin persones més flexibles respecte a la comprensió de les altres i també, d'alguna manera, ens podem explicar la nostra història mitjançant narracions primer d'altres i després de nosaltres mateixos. Això és el que diu ensenyament, això que heu vist abans, Ara parlaré una mica del que fem nosaltres, millor dir del que fèiem fins a aquest curs. Aquest curs que ara estem, no hem fet aquest pla de lectura perquè van considerar que havien de prioritzar el que té a veure amb la seguretat i van intentar fer entrades escalonades i van fer molts canvis com la resta de centres de tot arreu. El nostre pla de lectura, que l'any vinent reprendrem, està estrictament lligat a millorar la taxa de graduació de l'ESO perquè pensem que l'hàbit suposa èxit escolar, que també és important que no es fa a vegades, no es fa de manera una mica improvisada, sinó que es porta a terme, com heu vist en la diapositiva que ha mostrat el Marco abans, es fa diàriament i també per nosaltres és superimportant que, com altres projectes, el pla de lectura és obert. Això significa que col·laboren a l'Ajuntament de Gavà, a la Biblioteca Josep i Soler, en el Diari de la Vanguardia, hi ha llibreries de la localitat que s'apropen o ens apropem nosaltres per poder establir relacions que facilitin i els alumnes puguin tenir a l'abast tot tipus de lectures. També hem volgut destacar que la lectura no només és pel gaudi de llegir, ja ho he dit abans, sinó també com la base de projectes que hem portat ja a terme i que ens han fet moltíssima il·lusió. En aquest cas hem triat dos, un és el Wonder i un altre és el curioso incidente del perro a medianoche, que van ser novel·les que es van transformar en obra de teatre i on totes les matèries van col·laborar. Coses concretes, ja més concretes, més enllà dels projectes. Mitja hora de lectura silenciosa. Què significa això? Que creem espais on la lectura, tothom llegeix el seu llibre, que pot portar de casa o no, però ho fem d'alguna manera creant comunitat, és a dir, tothom llegeix a la vegada, també els profes, i els acompanyem i intentem crear un espai de benestar, de silenci, de concentració, de respecte. Com us deia abans, tenim un préstec de llibres actualitzat constantment en l'esforç de l'Institut i també de l'Ajuntament. Ens agrada també molt no només llegir, sinó parlar sobre les lectures. I també tenim, com hem dit ja també abans, el contacte amb les biblioteques. I des d'aquest curs, no, l'any passat, fem de la lectura també una part de l'avaluació de tot l'àmbit lingüístic, fent un carnet de lectura, uns treballs sobre comprensió i forma part de l'avaluació, que, com sabeu, el tema de l'avaluació és el gran repte que tenim ara entre nosaltres per millorar la competència, totes les competències dels nostres alumnes. Lligat amb la lectura, us volíem presentar una mica, molt breument, com treballem,
per àmbits, concretament en l'àmbit lingüístic. Com sabeu, a l'Institut es fa català, castellà, anglès, francès i també llatí. El que fem és treballar en equips de treball totes aquestes llengües i creem unitats didàctiques que ens fa molta il·lusió perquè són materials propis que posem a l'abast dels alumnes i que quan un equip de profes ha creat alguna cosa ho presenta als alumnes molt més vinculat en el treball que ha de fer. I la idea d'aquest projecte és que l'alumne, quan aprèn una llengua, pot transferir aquests coneixements a una altra i d'aquesta manera treballem simultàniament totes aquestes matèries un mateix tema. Un parell d'exemples que veurem que hem treballat, el canvi climàtic, que va ser un tema de tercer, o els mòbils, que va ser un tema que es va treballar a quart. I en aquest moment, aquest projecte, i vaig acabant ja, també ens ha generat molts reptes. Per exemple, van decidir, doncs haurien de tenir un model de test diferent per cada una de les modalitats textuals més importants i que estigués en totes les llengües i que fos una base que podrien treballar a les aules. Llavors estem creant això i també aquesta taula que veieu aquí, que és tota la col·laboració que fan altres matèries per proporcionar-nos textos diferents. I bé, només són dos exemples de projectes, el pla de lectura i el treball de projecte lingüístic, però intentem que la coordinació entre tots els departaments sigui el més gran possible i és una pràctica que posem al servei de l'aprenentatge dels vostres fills, als quals esperem si us ve de gust. Gràcies per escoltar-nos i continuem. Ara donaré pas a Carlos Ochando, que és el coordinador de projectes i explicarà una mica més això que han avançat dels projectes. Gràcies i continuem. Gràcies, Victòria. Soc el Carlos Ochando i bon dia a tothom de nou. El que farem ara, el que parlarem ara en els següents minuts, serà parlar una miqueta del que és la metodologia d'aprenentatge basat en projectes d'àmbit. Anem a veure. Si tornem una mica al començament, arribarem a la frase, al lema, al leitmotiv d'aquest centre, que seria un centre per tothom, un projecte per cadascú. I aquí el que trobaríem és que és la justificació del desplegament de l'aprenentatge basat en projectes d'àmbit. El que farem més endavant, en aquests minutets, el que faré és explicar-vos una miqueta què són i per què són tan importants en el pla d'aquest centre, en el pla educatiu d'aquest centre. Anem a veure. L'aprenentatge basat en projectes d'àmbit, bàsicament podríem dir que és equilibri de metodologies, és transversalitat i és aprenentatge significatiu. El que volem és arribar a tots els alumnes, que l'aprenentatge arribi a tots els alumnes, sigui com siguin, amb les seves característiques que tinguin. I llavors el que nosaltres creiem és en un model pedagògic que es basa en un equilibri de metodologies. No deixarem de fer el treball disciplinar, però també a base de fer innovació educativa hem arribat a aquest punt que és òptim, que trobem que és molt interessant i està donant molts bons resultats, d'introduir altres metodologies com els projectes d'àmbit i els projectes transversals. D'aquesta manera, també el que aconseguim és que l'aprenentatge sigui transversal. Això vol dir que no tingui fronteres. Aconseguim que els projectes d'àmbit siguin àmbits emparellats que en altres circumstàncies igual no tenien continuïtat o no estaven interconnectats i ara, amb el currículum que tenim ara mateix, ens demana que trenquem aquestes barreres. D'aquesta manera podem parlar com a exemple el projecte científic-tecnològic, científic-matemàtic que tenim aquí, Viatge a l'univers, o un altre exemple que he posat aquí per posar d'exemple, el Let's Eat Healthy, que és un projecte en què les ciències naturals, el científic-tecnològic, l'àmbit científic-tecnològic, en especial les ciències naturals, treballen de la mà
en un mateix projecte amb l'anglès com a llengua vehicular. I finalment, el treball per àmbits, el treball per projectes, la metodologia de projectes per àmbits, el que pretén és l'aprenentatge significatiu. Entenem com a aprenentatge significatiu aquell aprenentatge que no s'oblida perquè se sap d'on ve, s'ha trobat una base, s'ha trobat a partir d'una recerca, s'ha aplicat i s'entén per què serveix. Aquí, llavors, en el treball per projectes d'àmbit, parlarem d'avaluació, que entenem com autoavaluació, coavaluació, els alumnes s'avaluen entre ells, ells mateixos s'avaluen, autonomia en l'aprenentatge, partir d'una pregunta, treballar amb investigacions, amb reptes i finalment exposar el que has après amb productes finals o simplement exposició dels teus resultats d'aprenentatge. I després una menció específica, important, que trobem nosaltres, que és la carpeta digital d'aprenentatge. En el nostre cas, com som tan digitals, és un portfoli digital que no deixa de ser la carpeta d'aprenentatge digital, però una carpeta d'aprenentatge que està plena d'evidències que constantment fan la pregunta als alumnes de què és el que sé actualment, què és el que em falta per saber i què és el que hauria de saber per assolir certs objectius. A partir d'aquí, com fem el desplegament dels projectes d'àmbit? Els tractem com una assignatura més, amb un desplegament horari, 6 hores setmanals, 2 hores per sessió, projectes de 4 setmanes de duració. Apliquem aquesta metodologia que ja he comentat abans, la metodologia de l'aprenentatge basat en projectes, en què comencem amb una pregunta, es fa una investigació, tots els alumnes participen del que seria comentar, treballar, reflexionar. Es provoca sobretot un need to how, és a dir, una necessitat, una motivació per l'aprenentatge, és a dir, resoldre un problema, és a dir, gamificar-ho, és a dir, plantejar un repte. I després, a partir d'aquí, ells mateixos es revisen, reflexen els seus aprenentatges i exposen el que han après. Aquesta és la metodologia, a grosso modo. A partir d'aquí, funcionem en parelles d'àmbits i podem parlar que tenim 2 projectes per quadrimestre de cada parella d'àmbits, 8 parelles d'àmbits en total en un curs, 4 parelles d'àmbits, tenim 4 parelles d'àmbits en cada curs, que provoquen els 8 projectes d'àmbits anteriors, 12 parelles d'àmbits de tot el primer, segon, tercer curs de l'ESO. I, molt important, voldria dir que els objectius d'aprenentatge estan harmonitzats amb les matèries. Això vol dir que els objectius d'aprenentatge que es plantegen en els projectes d'àmbit estan completament sincronitzats, fan una sinergia, d'alguna manera es complementen amb les matèries i les matèries es complementen d'ells. Un altre comentari també important que tenim aquí és que els projectes d'àmbit són d'elaboració pròpia. Aquests projectes d'àmbit no poden ser d'una editorial, no poden ser comprats a l'exterior. Són dissenyats, estan provats i estan orientats des de gent del Calamot cap als nostres alumnes del Calamot en les circumstàncies en què ens trobem. Per això també són d'una gran riquesa, estan en constant moviment, en constant elaboració i creixement. I els àmbits transversals, què en podem dir d'ells? Aquests àmbits transversals que estan contemplats en el currículum, que són d'obligat compliment, no podem deixar-los de banda. En l'Institut del Calamot estem compromesos amb el que seria una formació integral, el que entenem una formació que no només són continguts i habilitats, també són actituds, també són valors. I és aquí on entren els àmbits transversals. Volem gent competent, que sàpiga s'autoconeixi, gent. Volem dels alumnes que, com ha dit el Marco abans, volem que en tota la seva vida sàpiguen aprendre i constantment estiguin en una formació i creixin constantment. I volem alumnes que siguin participatius. Tot això és l'àmbit personal i social. Mentrestant, també, al mateix temps, tothom ho sap, ja ho sabeu, som un centre molt digital i a partir d'aquí volem dels nostres alumnes que siguin competents a l'hora de gestionar instruments i aplicacions digitals, de gestionar la informació i els entorns virtuals d'aprenentatge
de gestionar la comunicació, la col·laboració, la ciutadania o la identitat digital. Tot això és l'àmbit digital. I aquí he posat un parell, 4 exemples dels projectes que fem transversals per treballar precisament aquests àmbits transversals. El primer de tots és el Coneguem-nos. Aquest és el primer projecte que farien els nanos de primer només entrant a l'Institut El Calamot. És un projecte en què se'ls dona una benvinguda a nivell social, a nivell de que es coneguin entre ells, però també una benvinguda a nivell de les eines i les formes de fer digitals d'aquest centre, que no són poques. En aquest projecte, a base de conèixer, a base de gamificar una miqueta, començaran a aprendre a utilitzar el mail, el Click-Edu, els entorns d'aprenentatge que són habituals en aquest centre. De la mateixa manera, el Calamot Tria Planeta és un projecte transversal que es fa segon de l'ESO, en què es treballa el que seria la participació en el nostre entorn immediat. En aquest cas, el que es fa és una neteja i un estudi dels residus que es troben. I finalment, com a altre exemple, podem parlar de la identitat digital i del projecte del servei comunitari. La identitat digital, el projecte d'identitat digital, és un projecte transversal que està sobretot basat en la part digital, en què, a base d'haver fet una progressió en el que serien els coneixements de les competències digitals, aquí estem ja treballant el que seria la gestió de la identitat, la informació a les xarxes socials. El servei comunitari també faig incís en això, en què és un projecte que està desplegat a tercer i també és d'obligat compliment, però nosaltres li donem un valor afegit en el sentit de tot el que podem treure-li en l'àmbit personal i social. És a dir, és tot el que han après en la secundària els alumnes que el puguin transmetre, puguin utilitzar-ho per millorar el seu entorn. A partir d'aquí, una vegada explicat una miqueta d'on venen, per què són tan importants i com els apliquem, parlaré d'uns quants exemples que podem trobar. Si els vostres alumnes, si decidiu com a famílies que els vostres alumnes poden trobar lloc en el nostre institut, ens alegraríem que sí, el primer que es trobarien és amb el projecte Coneguem-nos, que havíem dit, aquesta benvinguda digital i aquesta benvinguda social com el grup classe. Però, a més, en 2 setmanes farien el canvi de projecte. I en aquest marge de matèria farien un canvi de projecte amb un canvi de professors també i començarien potser el projecte científic-matemàtic aquest del viatge a l'univers. Molt manipulativament treballarien les matemàtiques, unitats, mesura, distàncies, treballarien el que seria les ciències naturals, evolució dels planetes, com van evolucionant en el temps, què és el que els afecten, i finalment farien un producte final de fer un planeta i justificar per què aquest planeta ha sortit així. En 4 setmanes després, passarien del pas al mite, del mite al teatre, el pas del mite al teatre. És un projecte en què s'ajunten l'àmbit lingüístic, en aquest cas a nivell de matèria de castellà, amb l'àmbit social. I aquí el que fan és, treballen a nivell literari el que són la mitologia grega per després portar-la a guions i dramatitzar-la en petites obres de teatre. Després podríem fer el que seria l'Es-TikTok, és el clic de primer en què treballen l'Scratch per fer una aplicació en què després practicaran el que seria la conversa oral en anglès i finalment podrien acabar amb cal·ligrames, poesies dibuixades. Aquest és un projecte en què s'ajunta l'àmbit lingüístic, en aquest cas català, amb l'àmbit artístic i el que fan és treballar, desglossar, entendre i també fer les seves pròpies poesies que després les interpreten, les representen d'una manera artística amb un producte final que són cal·ligrames. Això seria primer, perquè si parléssim a segon, tindríem aquest ventall d'activitats que s'han fet en aquest primer quadrimestre. Començaríem amb Planinàldia. Planinàldia seria un àmbit en què ajuntem el que seria l'àmbit artístic amb les matemàtiques i treballarien des del dibuix tècnic a la geometria. El projecte d'àmbit científico-lingüístic, producte final del que seria uns forns solars. Farien ells uns forns solars i a partir d'aquí, des de les naturals
l'àmbit científic tecnològic amb el que seria el lingüístic, en castellà, treballarien el que seria el medi ambient per arribar a aquest producte final. La ràdio per dins o el Gothic Art són altres exemples de treballs per àmbits que es fan a segon. I a tercer, podem parlar d'aquests exemples en què tindríem àmbits que farien parella, com per exemple necessitem tot el que consumim. Aquí tenim el social, que treballa en parella, amb el matemàtic, i treballa les estadístiques del nostre consum, de si es pot, i després fan una reflexió en conjunt. El llenguatge visual, en què català i tecnologia treballen de la mà, Legit i Healthy, que ja ho he parlat abans, o el projecte Missió Planeta Terra 2, en què el gènere literari de ciència-ficció es treballa, es fan comentaris de textos, es treballa, es simula una situació concreta amb el Minecraft i al final el que fan és introduir la robòtica des de tecnologia per donar solució a una situació simulada, gamificada, en què han de resoldre un problema de colonitzar un altre planeta. Molt bé. Doncs fins aquí el que més o menys jo volia explicar i tornant una miqueta a l'inici. Un centre per tothom, un projecte per cadascú. D'alguna manera, aquest institut, amb l'aprenentatge basat en projectes d'àmbit, el que vol és diversificar les metodologies per poder arribar a tots els alumnes i finalment, aconseguir que l'alumne sigui el protagonista del seu aprenentatge. Moltes gràcies per tot. A continuació, li dono la paraula a la meva companya, la Sandra Boix, que us explicarà sobre el Cliquedo i algunes cosetes més. Hola, bon dia. Soc la Sandra Boix. Gràcies, Carlos, per la teva presentació. Jo us vaig a presentar el tema del Cliquedo, que és el nostre nexe d'unió entre les famílies, els alumnes i sobretot els pares, que sé que esteu una mica preocupats amb aquest tema de l'entrada a l'institut, del fet de no poder tenir tant de contacte com heu tingut ara a primària, però nosaltres això ho solucionem una mica tecnològicament, tot i que sempre teniu el tema dels telèfons, els mails, qualsevol... Nosaltres sempre estem oberts a compartir amb vosaltres qualsevol preocupació, qualsevol cosa que us tingui una mica preocupats. Llavors, nosaltres, el Cliquedo, que esteu veient aquí, és un Cliquedo... Això és la pàgina d'inici, tothom té la mateixa pàgina, tots els pares i els alumnes tenen la seva contrasenya per entrar al Cliquedo i això ens ajuda a estar en contacte i a saber què estan fent en tots moments els nostres alumnes i els vostres fills. A la pàgina d'inici veieu, sempre apareix la fotografia de l'alumne i hi ha diferents apartats, des de la comunicació, les novetats, les activitats, els continguts, i és molt fàcil d'aprendre. De fet, nosaltres a principi de curs sempre quedem una tarda amb els pares i els ensenyem el funcionament. Ja sé que moltes escoles de primària ho feu servir, però no gaire. No patiu perquè nosaltres, i els nens ho agafen de seguida. Mireu, és molt important, les coses que són més importants són poder entrar a les matèries i veure cada assignatura, hi ha des de les assignatures normals, els projectes d'àmbit, tot el que fan els vostres nens. A la meva fitxa trobareu tota la informació del vostre fill o filla, des de les absències, les justificades, les no justificades, també és més visual així, les notes. A la informació acadèmica se us pengen les notes de cada trimestre i també si has fet els deures, si no els has fet, els comentaris, veieu, deures fets, deures no demanats, depèn del dia. I és una manera de vosaltres controlar la feina que es fa cada dia. També teniu l'horari marc,
per saber, no sé, si us en recordeu quan els hi toca, o si ha de portar algun estri per un projecte o per la roba d'educació física, ho teniu tot aquí, les dades personals, i també teniu el comportament. Si s'ha portat malament o si s'ha portat bé, que també hi ha mèrits, doncs també hi ha algun... També ho teniu aquí, ho trobareu tot aquí. Una cosa molt important són els continguts. Els continguts és on nosaltres hi tenim els llibres digitals. Els alumnes tenen aquí els llibres digitals, ells treballen a partir del llibre o el llibre, a vegades el professor o la professora el que fa és que ho posa a la pantalla i nosaltres entrem al llibre, a veure si carrega, i llavors el que fem és, com qualsevol llibre, com un llibre normal, aquí hi ha la teoria i ells si volen fer activitats, moltes vegades les fem en el dossier, ells tenen el seu dossier que l'han d'entregar a mà, és una llibreta, i moltes vegades la poden fer en el llibre, depèn. Però funciona bàsicament com un llibre de paper, però el tenim a dintre del ClickEdu. I així també no van carregats, que ells sempre ho diuen. Una de les coses més importants i que heu de tenir en compte és el tema del calendari. Aquí en el calendari és la nostra agenda. Nosaltres no fem servir agendes de paper perquè teòricament tots els professors o molts dels professors, hi ha vegades que no passa res, hi ha vegades que el professor diu doncs per demà porteu-me acabat aquest exercici i no ho posen al ClickEdu, no passa res, ells són responsables, comencen a ser grans i han de saber que ho han de fer, però si se'ls hi posa feina extra o un examen, sempre està posat en el ClickEdu, sobretot els exàmens. Veieu, per exemple, aquí hi ha uns deures d'anglès i ja està especificat. Sempre ho especifiquem, la profe que ho posa, els exercicis que han de fer, tot. I sobretot el que hi ha són els exàmens. La setmana que ve, que ja comença, veieu, sempre estan els exàmens perquè vosaltres ho podeu controlar. Aquí hi ha un examen de català, per exemple, i explica el que entra, la comprensió lectora, grafies A, E, O, U, els usos de la coma. I això, la veritat és que és una eina molt fàcil d'utilitzar i que ens serveix moltíssim. Als pares ens serveix moltíssim perquè, clar, els nens sempre diuen no, és que no tinc deures. Bé, doncs entrem en el ClickEdu, entreu amb ells i ja veureu com acaben tenint sempre deures. Hi ha una altra cosa que també utilitzem molt, tot i que últimament també estem utilitzant molt, fem servir els sites i aquestes coses, però la missatgeria. La missatgeria ens serveix també per les profes i els profes us envien feina o algun recordatori. Veieu, aquí posa nou recordatori. Llavors, els alumnes ho reben i contesten. O si els alumnes volen contactar amb qualsevol professor de la matèria, doncs contesten per aquí, per missatgeria. Hi ha moltes maneres també d'entregar treballs. Aquí a les activitats veieu que en el dia a dia és el que vosaltres us heu de refiar si han fet els deures, si no els han fet, però també hi ha, per exemple, entrega de treballs on se'ls posa un treball i aquests treballs sí que s'entreguen per ClickEdu. Bé, és una eina molt útil que nosaltres fem servir fa molt de temps, que no implica que vosaltres, ja us ho he dit al principi, qualsevol dubte ens truqueu. Les tutores i els tutors de primer d'ESO estaran sempre en contacte amb vosaltres, són el punt d'unió bàsic. Elles faran de pont entre vosaltres i ells i recordeu que ja és un canvi important perquè, evidentment, els alumnes de primer canvien totalment de metodologia. Llavors passen de tenir, en aquest cas, aquest any, a més, 2 o 3 profes, perquè molts dels especialistes han hagut de passar a ser tutors, a tenir-ne 8 o 9. Llavors, això serveix per estar una mica més connectats, tot i que sempre podeu venir a l'institut a parlar amb nosaltres. I bé, ara us passo amb el coordinador de mobilitat internacional, que és l'Alexis. Adéu.
Hola, bon dia. Gràcies, Sandra. A continuació, jo soc l'Alexis Bernabéu i a continuació us parlaré de la Coordinació de Mobilitat Internacional. Doncs bé, des del Calamot en general i des de la Coordinació de Mobilitat Internacional en particular, considerem que el coneixement de l'anglès és no només un valor afegit pel nostre alumnat, sinó que és una necessitat que garanteix l'èxit. Per això, el nostre objectiu és millorar la competència en llengua anglesa del nostre alumnat. Com fem això? Mitjançant aquests 3 projectes. En primer lloc, tenim el projecte JET, que es tracta d'un programa d'innovació pedagògica que consisteix en fer les matèries o part de les matèries en llengua anglesa. En segon lloc, tenim el projecte Erasmus, és un programa amb finançament de la Unió Europea que ens ofereix oportunitats d'aprenentatge en l'àmbit de l'educació i formació. Ara després us mostraré algunes de les accions que portem a terme en les quals participem dins d'aquest projecte. En tercer lloc, o la tercera acció que portem a terme és una col·laboració amb l'Escola d'Idiomes de Viladecans perquè el nostre alumnat pugui certificar el seu coneixement en llengua estrangera. I tenim algunes de les accions Erasmus en les quals participem actualment. En primer lloc, tenim el projecte K229, Students Become Citizens, que implica... No sé si s'està projectant ara mateix o no, perquè tenim algun problema. Ara sí? Ara mateix no es veu la teva presentació. Estàs tu, però sense la teva presentació. Va, un segon, que vaig a intentar... Ara sí. Ara sí? Ara el grup, bueno, es veiem tothom. Estem tots en directe. Has fet un pla panoràmic, però has de posar la teva... A veure, un segon. Això ho solucionem ara mateix. Ara estàs tu en primer pla. Ara. Perfecte. Llavors, com deia abans, el que pretenem és millorar la competència en llengua anglesa mitjançant aquests 3 projectes. El projecte JET, que he comentat abans, és fer les matèries en llengua anglesa o part de les matèries, l'Erasmus i la certificació de llengües estrangeres amb l'Escola d'Idiomes de Viladecans. En aquest lloc, ara us presentaré els projectes Erasmus que participem. En primer lloc, tenim el projecte K229, Students Become Citizens, que implica la mobilitat no només de l'alumnat, sinó també del professorat, per compartir, per intercanviar bones pràctiques amb Itàlia, Bèlgica, Dinamarca i Noruega. Nosaltres anem a aquests països i ells venen aquí també. En segon lloc, tenim la mobilitat de l'alumnat en DCP per la realització de pràctiques. Ells van a Malta i fan la seva formació a Malta i també aquest any tenim a Alemanya la formació en les empreses d'allà. I per últim lloc tenim la mobilitat de professorat d'FP i també de membres de l'equip directiu. La formació és dual, que té a veure amb la formació professional a l'FP i d'AICLE a l'estranger. I ells van a Irlanda i a Alemanya. A continuació donaré pas a Javier Subías, que és el representant del vocal de l'AFA. Gràcies, Alexis. Bon dia a tothom. Soc el Javier, vocal de la Junta, i us vaig a compartir aquí la meva presentació. Bé, en primer lloc, disculpeu l'Anna Vázquez, la presidenta de l'AFA, perquè no ha pogut assistir per un tema familiar greu i s'havia compromès a estar aquí amb nosaltres. Bé, us donaré unes petites pinzellades sobre l'AFA respecte a qui som, què fem, quan costa i com formar-ne part. L'AFA està formada per totes les famílies associades amb un projecte en comú, l'educació dels nostres fills i filles més enllà de les aules. Va lligat al nostre ideari conceptes sobre com intervenir en la formació dels nostres fills i filles i trobar resposta a les nostres angoixes com a pares i mares en aquesta societat tan canviant. Les famílies de l'AFA ja portem uns anys a l'institut
Per tant, us podem resoldre dubtes sobre el dia a dia en aquesta nova etapa de la vida dels vostres fills i filles. Perquè ens poseu cares per futures trobades, us mostro una imatge de la Junta de l'AFA. Esperem que aquesta foto us hi afegiu i en poc temps estigui plena de cares noves i amb il·lusions també renovades. Respecte al que fem, fomentem la participació de les famílies, canalitzem la seva intervenció a través de l'associació amb els mecanismes ja existents o nous, si és necessari. En aquest sentit, pensem que la unió fa la força. També col·laborem amb el centre i els alumnes. Sempre estem oberts i obertes a totes les propostes que vinguin des de direcció per aportar, oferir la nostra ajuda i aportació. També gestionem i organitzem les extraescolars i els serveis que facin falta. A mode d'exemple, estem preparant unes xerrades sobre l'adolescència i els neguits que ens sorgeixen al respecte. També participem en l'organització de les festes de graduació o accions cohesionadores, com proporcionar la samarreta corporativa del Calamot a tot l'alumnat de primer i tercer d'ESO o la setmana inclusiva. La pandèmia ens ha fet buscar noves maneres com fer algunes extraescolars online. De normal, fem robòtica, programació, disseny de vídeo, anglès, música, futbol sala, vòlei i totes aquelles que es vulguin fer, que complementin la formació de l'alumnat i siguin viables. Només cal que les famílies les proposin i s'inicia el seu estudi de viabilitat. A veure si es poden fer o no. Normalment es fan a la tarda, sempre buscant el millor horari per a les nostres criatures. El nostre ideari es resumeix en el lema africà que per educar un nen o nena fa falta la tribu sencera. En quant al preu, ja fa temps que no puja, fa uns anys, i està en 20 euros anuals per família. En com puc ser de l'AFA, doncs mireu, aquí teniu totes les xarxes socials on hi trobareu la manera tant de contactar com nosaltres i també per formar part de la nostra associació. Doncs ara us deixaré, us donaré pas al Marco, no sense abans donar-vos les gràcies per escoltar-nos i simplement dir-vos que us hi esperem. Moltes gràcies. Marco, el micro. Perdoneu, sí. Moltes gràcies, Javier, per la teva intervenció. Penso que l'AFA és un element importantíssim en el projecte educatiu de centre i també us animo a totes les famílies que vingueu al centre que hi formeu part, perquè penso que sense l'AFA en el centre també faltaria una pota important. Si no, també participant com a família. És molt important la vostra participació. Un missatge que us vull traslladar també és que fins a primària o fins a sisè de primària les famílies acompanyen molt als alumnes, però quan passem a secundària és molt important que continueu acompanyant als vostres fills. Ja no l'acompanyareu físicament, però sí que l'heu de continuar acompanyant perquè és en el moment us produeixen molts canvis en el seu desenvolupament i us demanem que estigueu ahí. Nosaltres estarem, però també us demanem que vosaltres com a família estigueu i trobarem punts de trobada i ens ajudareu a aprendre i sobretot ajudareu a que el vostre fill es pugui desenvolupar al màxim possible. Vull agrair als meus companys com han anat les diferents presentacions. Per nosaltres també era un repte. La pandèmia ens ha fet aprendre noves maneres de comunicar-nos. Aquesta és una.
hem tingut alguna petita dificultat, però jo crec que hem d'estar contents. Us vull felicitar. I ara el que farem és, el nostre també moderador, el nostre productor, el Víctor, suposo que posarà les adreces o l'adreça. Primer posarà l'adreça en el xat per a que pugueu contestar aquesta enquesta de satisfacció. L'enquesta de satisfacció és una enquesta online que es fa ràpid, que la podreu fer ara o d'aquí una estona, però és important que ens la contesteu perquè això ens dona una idea de com ha anat, què heu trobat a faltar, què podríem millorar. I també podeu posar, si voleu, que ens posem en contacte amb vosaltres per acabar de respondre a dubtes que pugueu tenir. Per tant, jo crec que aquesta part és important que la feu, si podeu. Jo crec que aniria molt bé. També, si teniu algun conegut que no ha pogut venir, també li podeu passar l'enllaç i pot fer l'enquesta en el sentit de poder demanar més informació. I volia, alguna de les preguntes que heu fet en el xat, dir alguna apreciació o contestar-vos en el que jo pugui. Hi ha una pregunta que ens diu que per què no una reducció de ràtios. Perduda ara la pregunta. Un moment. Ara no la veig. Hi havia una que ens deia que per què no una reducció de ràtios més en el temps que corre. Més que disminuir una línia. Clar, la decisió de disminuir una línia no és nostra, no és de l'Institut. Aquesta decisió de la disminució d'una línia correspon a l'administració, correspon al Departament d'Educació i, per tant, nosaltres, en aquest sentit, no podem fer res. Sí que és veritat que la disminució de ràtios és important, però també nosaltres hi creiem molt en aquesta nova metodologia que és de la codocència. També hi creiem i posem esforços en que en determinats moments, perquè no podem en tots, perquè ens falten recursos, és claríssim, puguin haver 2 professors a l'aula, tal com fem en el treball d'àmbits. Crec que això ens aporta un valor per poder atendre millor la diversitat. La reducció de ràtio seria una i després 2 professors en l'aula també dona molt valor al que fem. Més preguntes hi ha també del tema de la prescripció, que quan serà el document de la prescripció. El document de la prescripció, això acabarà sortint cap a dies abans del 17, però penseu que al ser online nosaltres la posarem l'enllaç al web de l'Institut. En el web de l'Institut posarem l'enllaç i allí podrem entrar. Ara, segurament, el que faré també és compartir-vos. Ara compartiré la pàgina web de l'Institut per indicar-vos on podreu trobar aquesta informació. Un moment. Si veieu, ara teniu aquí davant la pàgina web de l'Institut. En la pàgina web de l'Institut, nosaltres en aquesta zona d'aquí anem posant notícies. Les notícies, evidentment, van baixant, però un lloc on estarà tota aquesta informació és aquí on posa preinscripció ESO. Aquí on posa preinscripció ESO, vosaltres anireu trobant també tota la informació sobre documentació, quina serà la documentació, l'enllaç per poder fer la preinscripció. Podrem trobar també la presentació d'avui. Tota aquesta presentació que hem fet avui les penjarem aquí perquè les veieu. Aquí, per exemple, ara mateix ja teniu un vídeo també que ens dona més elements de com és el nostre centre, que us convido també a que el pugueu veure. I també aquí a la dreta veieu una cosa que és el tour virtual del Calamot, que el Víctor també ara us compartirà l'enllaç per el xat, però en el tour virtual del Calamot el que hem intentat fer és com una sèrie d'imatges dels espais més significatius de primer d'ESO, unes imatges en 360, perquè vosaltres pugueu conèixer una miqueta més, ja que no heu pogut venir, pugueu conèixer una miqueta més com és el centre. Se m'ha oblidat també dir-vos, sé que hi ha alguns casos de vosaltres que ja teniu o ja tenen germans en el centre que per tant ja coneixeu, però en aquest tour virtual, que una cosa important del tour virtual és
que aquí està posat què és cada cosa, doncs podeu recrear-vos, mirar aquells espais que crec que són importants per a primer d'ESO. Aquí teniu la sala d'actes, una sala molt gran, que hem utilitzat en moltes ocasions per fer teatre, per fer festivals, també per fer un projecte que fèiem amb els alumnes de primer d'ESO, que era un projecte que convidaven a dinar, feien tot el que és necessari per fer un dinar amb les famílies, a veure si això ho podem anar recobrant. Llavors, aquí hi ha com 21 espais, això és una aula de tecnologia. Aquí també tenim espais, anirem passant ràpid perquè igual no vull fer-ho llarg, és la sala de profes, aquí hi ha sales d'entrevistes. No era l'objectiu ara mostrar-vos, sinó que suposo que us hauran compartit, aquest és el passadís de primer d'ESO. En el passadís de primer d'ESO és molt important també subratllar que els vostres fills estaran en un espai que és el més proper que tenim a la sala de professors, és a dir, estan en la primera planta al costat de la sala de professors perquè estiguin molt ben cuidats. El primer any han d'estar molt ben cuidats. Això que mostro ara és una nova infraestructura que estem implementant a l'ESO, que és, a banda de la pissarra habitual de tota la vida, hem substituït ja les PDIs, no tenim PDIs, sinó tenim pissarres, panels tàctils, que són com televisions que són tàctils i que fan com una pissarra digital, però ara queda eliminat el projector. Ja no hi ha canó de projector, perquè tot això fa molt més sostenible els models anteriors. I com bé veieu, aquí hi ha taules amb ordinadors, però també hi ha llibretes, papers, vull dir, aquí podreu mirar una miqueta totes les eines que podem arribar a utilitzar. El tour virtual anirà millorant-se també en un futur, també en quant a la qualitat, perquè pensem que és una bona mostra del nostre centre. Això és una sala de música, perdó, una aula de música. Això és un laboratori també per aquells àmbits més científics i tecnològics. Això és la cantina. És molt important també la cohesió que ens dona la cantina. Ens dona moltíssima cohesió per l'alumnat. Evidentment, si l'alumnat pot portar-se l'esmorzar de casa, perfecte, però potser en algun moment pot utilitzar-la per esmorzar a l'hora del pati i sobretot aquella funció que us deia jo del menjador. Molt important la funció com a menjador. També per ressaltar que en el menjador hi ha unes beques, que hi ha un projecte amb la Creu Roja i l'Ajuntament que ens beca 30 alumnes per a aquells alumnes amb més necessitats i que puguin quedar-se per dinar i que després puguin fer activitats, perquè hem de donar oportunitats a aquells que ho necessiten. Molt important. Passem. Una de les coses que també impressiona bastant és el gimnàs. El gimnàs impressiona molt perquè és bastant gran i és molt maco. Tenim després la biblioteca, que la biblioteca també és un espai de lectura, de reflexió, de treball en equip. Una de les coses que també solem comentar i que els hem explicat als vostres fills en els centres de quan hem anat a primària és que en el pati no solament els alumnes poden sortir. Ara, en època de pandèmia, és diferent. Estic parlant ara en una època habitual, que no hi hagi pandèmia. Poden anar a jugar als escacs, hi ha un espai per jugar als escacs, hi ha un espai d'estudi, hi ha un espai de lectura, hi ha un espai per, evidentment, el que és el pati a fora, per jugar, fan lligues de futbol, lligues de tot tipus. Per tant, intentem donar tots els espais diferents perquè hi puguin fer allò que més els agradi. Això és un espai exterior de la biblioteca molt xulo que poden aquí també estar, perquè és un espai molt maco que tenim. I això és el pati. És un pati molt gran. Això és des de la tercera planta, és un institut de 3 plantes. I bàsicament ja estaria. No sé si, Víctor, si hi ha més preguntes, perquè ara estic aquí i no veig el... Hem contestat a moltes preguntes, també de manera privada, d'acord? Sí, ja ho he vist. Sí, hi havia una pregunta també el tema del preu de la matrícula, que inclou els llibres digitals. El preu de la matrícula i els llibres digitals són 150 euros, que inclou això, el material i tot el que és llibres digitals. I ja no hi ha, en aquest cas, per l'any vinent no hi haurà aquesta despesa addicional de l'ordinador.
L'ordinador aproximadament eren 300 euros, ara ja no existirà aquesta despesa inicial i l'única despesa més que hauríem d'afegir és per al tema de les sortides, que intentem fer-ho en dos o en un únic pagament, però sempre amb la vocació d'intentar ajudar a tothom perquè tothom sigui fàcil i perquè tothom pugui fer el màxim possible, evidentment, de sortides. És la voluntat com a centre que tenim. I, bueno, si no tenim cap pregunta més, torno a repetir, agrair-vos la vostra visita. Marco, digues. La darrera, quants germans entraran? Preguntant. Quants germans entraran? Això no. Aquí a contestar a situacions més particulars, jo crec que les deixa... Jo no puc mai... No podem afirmar quants germans entraran. Sí que és veritat que la pregunta ve que quants germans hi ha ara que vindran. No ho sé, és que nosaltres no sabem... Perquè sí que és veritat que hi ha alguns que són germans, però no estem segurs que els germans vinguin aquí. O sigui, no és tot tan... Jo crec que aquest any, amb la disposició de places que n'hi ha, o sigui, amb els alumnes de sisè que n'hi ha ara mateix a primària, jo aquest any veig possibilitats d'entrar, bastantes, però clar, jo no m'atreveixo mai a dir res perquè no ho sé. És a dir, nosaltres traurem a prop de 90 places, perquè tenim 3 grups, traurem o 90, o 89 o 88, una cosa així. I el Brugués n'acabarà traient més o menys igual. I amb això donarem cobertura, segur, als alumnes de sisè. Amb els alumnes de sisè sempre passa alguna cosa, que hi ha alumnes de sisè que estan a la pública que alguns marxen a la concertada, que no és el que volem, però això passa a vegades. I això permet també que algú de la concertada potser acabi entrant a la pública. Per tant, són múltiples moviments els que hi ha i que en tot cas, si alguna família té algun dubte més, doncs això, que no dubti en trucar-me o trucar-nos i nosaltres els atendrem per veure tot com ho hem de fer. Si hi ha alumnes amb necessitats educatives també que ens puguin trucar per si tenen més dubtes de com atenem la diversitat, també, evidentment, però en la idea que hem explicat que som un institut molt inclusiu i que atenem a tothom tenint en compte les seves singularitats. Hi ha alguna pregunta més així de Víctor? No. No, Marco. Vale. Per la resta d'ensenyament, si algú està per segon, tercer i quart, també que ens pugui fer alguna consulta després i nosaltres ens posem en contacte i els hi contestem. Perquè, clar, les places per primer són clares, però per la resta de cursos encara no estan clares perquè, de fet, encara no les hem introduït perquè tot va molt a poc. Avui pretenia ser una mica mostrar-vos el nostre projecte, que espero que us hagi agradat i que tingueu elements també per estar segurs que veniu aquí i si no, si us queda alguna cosa en l'aire, que ens pregunteu. I agrair-vos aquesta visita que heu fet, que em sap molt greu no veure-us les cares perquè és molt difícil també per nosaltres parlar sense veure-us les cares, de no poder ensenyar-vos millor el centre. I espero que contesteu a l'enquesta i per la meva part, moltes gràcies a tots i que se us hagi fet més o menys agradable, perquè pensàvem que més d'una hora i mitja tampoc és molt de temps potser dedicar-li. Espero que us hagi, de veritat, espero que us hagi agradat. Doncs per la meva part i per la part dels meus companys suposo que també. Acomiadar-me i espero que ens veiem aviat i poder conèixer-nos, que de veritat ens fa molta il·lusió després de tants anys dedicant-lo aquí al Calamot, que ens en l'estimem molt. Moltes gràcies.